mira com ve, mira com va. Una xica de blanc, un xiquet vestidet de blau. Tenim un cos de cor present. Vine amb mi a passejar. Deixem l'un i el dos. Oblidem sempre qualsevol futur. Com pot ser tan infantil? A mi els dos m'agraden tan bé. Per què tu no vols venir? Els quatre juntets passant molt bé. La Mire que té ullets de gat, té Anna que és la més elegant, Irene que no té por a res, de Sandra que té un bes calent, Christoph